Bon dia a tothom. Benvinguts a CosmoCaixa, la seu de la Caixa. Honorable conseller de Justícia, senyor Germà Gordó, autoritats, amics i amigues. És un honor poder estar avui aquí acompanyant a tots vostès i al conseller de Justícia en una jornada que no sé si som prou conscients, però aquesta jornada és una jornada pionera a tot el món. La primera conferència internacional sobre cercles de suport i de responsabilitat. Assistim a aquest acte en el marc del ferm compromís de l'obra social La Caixa en la lluita contra tot tipus de violència. Un compromís que cristal·litza amb l'impuls que des de fa 8 anys té el programa Violència Tolerància Zero. Molts de vosaltres ens seguiu, ens coneixeu, sabeu que el bagatge acumulat en aquest àmbit per la Fundació Bancària La Caixa ens permet la nostra participació en projectes molt representatius de la Unió Europea com el DAPNE 3, dirigit a prevenir i combatre la violència. El propi Departament de Justícia del Govern de Catalunya també n'és un soci indispensable. La prevenció i el suport psicosocial de les víctimes són dos dels pilars del programa Violència Tolerància Zero. Però avui donem un pas endavant amb la nostra tasca, incloent també la intervenció amb els agressors. En els cercles de suport, com sabeu, són persones voluntàries les que assumeixen l'acompanyament de delinqüents sexuals un cop surten en llibertat. No ens enganyem, no ens enganyem. No és un tema amable ni fàcil d'abordar, però tampoc solucionem res mirant cap a una altra banda o evitant abordar l'estigma i els prejudicis. Des de Catalunya crec que s'ha tingut la valentia de fer-hi front i des de l'obra social La Caixa estem orgullosos de poder-hi col·laborar modestament. Perquè les persones que han estat condemnades per qualsevol delicte, tenen dificultats per normalitzar la seva vida una vegada surten en llibertat. Des de l'obra social ho comprovem cada dia a través del programa Reincorpora, que està centrat precisament en l'acompanyament a reclusos i exreclusos. Reincorpora aixopluga en un programa d'integració laboral a persones que venen de col·lectius vulnerables. Entre gener i octubre d'aquest any, i això són dades que vam recabar ahir mateix al vespre, entre gener i octubre d'aquest any 2014, Incorpora ha facilitat 15.400 llocs de treball. Llocs de treball per persones amb discapacitat, joves amb risc d'exclusió, víctimes de violència de gènere o aturats de llarga durada. Doncs bé, la nostra experiència amb aquest programa, amb Incorpora i amb Reincorpora, que és l'Incorpora per als reclusos, demostra que precisament el col·lectiu d'ex-reclusos és el col·lectiu amb més dificultats per trobar feina i també per normalitzar la seva vida quan surten de la presó. Doncs bé, probablement, en el cas dels delinqüents sexuals, aquestes dificultats es multipliquen exponencialment. Els cercles de suport i de responsabilitat, motiu central d'aquesta jornada que avui inaugurem, volen posar-hi remei. El conseller Gordó podrà donar-los més detalls dels bons resultats dels primers cercles que s'han organitzat a Catalunya per primer cop a tot l'Estat. Aquests cercles estan duent a terme en diferents països, però cal recordar-ho, tot va començar fa 10 anys a la ciutat canadenca de Hamilton. I gràcies al coratge i al compromís d'una persona, el reverend Harry Knight, que ha tingut la gentilesa d'acompanyar-nos en aquest congrés. La història de Harry Knight és apassionant. Fa 10 anys el senyor Knight era pastor a una petita congregació a Hamilton. Un psicòleg de la presó federal el va trucar un dematí per demanar-li si podia trobar un lloc d'acollida per Charlie Taylor, que sortia en aquell moment en llibertat
després d'haver complert la condemna per abusar d'un menor. El reverend Knight no va aconseguir trobar-li una casa d'acollida, però en comptes de desentendre'ns, va impulsar la creació d'un cercle de suport format per voluntaris de la seva pròpia congregació. Tot i el rebuig de l'entorn, perquè, com us podeu imaginar, van aparèixer fotos d'en Charlie en els diaris, en les televisions, es va posar en alerta a les escoles i als veïns, però tot i aquest rebuig i aquesta pressió, ells només volien ajudar-lo. L'acompanyaven a fer la bugada, l'acompanyaven a comprar i sobretot l'escoltaven. Charlie Taylor no va tornar mai a delinquir. Quan li pregunten al respecte, el reverend Harry Knight explica que tenia molt clar que si no actuava hi hauria una altra víctima. Crec que aquesta frase per si mateixa justifica plenament la iniciativa d'aquesta conferència internacional que avui ens reuneix avui aquí, perquè els cercles de suport i responsabilitat són sobretot una eina de prevenció. De fet, aquest mètode redueix el 70% a l'índex de reincidència. Per això, totes les accions preventives són claus. I aquest programa que abans s'esmentava, el programa Violència Tolerància Zero de la Caixa, el dirigim sobretot a professors de primària i secundària, professors d'escola de primària i secundària i en els alumnes. En els darrers 4 anys hem format a gairebé 2.000 professors en aquest programa de prevenció. També apostem fermament pel suport psicosocial a les víctimes. En aquesta línia, gràcies a un acord amb el Departament de Justícia de la Generalitat, durant aquest any 2014 hem atès 115 dones víctimes de violència masclista, a més d'altres casos d'abusos sexuals i de tràfic de persones. En el conjunt de l'Estat són 1.357 les dones ateses des de l'any 2009. I acabo ja. Voldria acabar reivindicant la valentia i el compromís que va portar a Harry Knight a ajudar a Charles Taylor. Gràcies al seu coratge va néixer una iniciativa, aquests cercles de suport, que són d'inqüestionable valor per a la societat. Thank you very much, Harry, for your courage, for your determination, for your example. Necessitem molts més Harry Knights per seguir construint entre tots una societat més justa i més cohesionada. Nosaltres, des de l'obra social La Caixa, ens comprometem a donar-los tot el nostre suport. Gràcies. Good morning, ladies and gentlemen. As the project manager of Circles for You, working for Avans University, I stand before you as an admirer and a follower of a simple but an incredible example. 20 years ago, Harry Nye, who we welcome today, started his first circle in Canada. Thank you, Mr. Nye, for joining us today. Around 12 years ago, Stephen Hanvey and Chris Wilson, amongst others, started in the United Kingdom with circles. And they worked at a further underpinning and professionalization of circles. And their motto was, keep calm and carry on with circles. Around 7 years ago, Avans University, together with the Dutch Probation Services, introduced circles in the Netherlands. And a few months ago, the 50th circle started in our country. 5 years ago, Avans, Circles UK, and our Belgian friends from the Justice House started our first European project, Circles Together for Safety, supported by the European Daphne Fund. And the interest for circles grew steadily. 3 years ago, 6 countries joined us, and Avans took care of another European funding, Circles for You, to boost the movement where very many enthusiastic people were waiting for. And now in 2014, I think we can say there is a European movement. We could say a circle for circles.
What does this mean in terms of integration and preventing new victims? I think in the last 10 years, if you look around you, that I think the amount of people in the room are is more or less the same as the amount of core members that have been assisted by volunteers. I also think, if you look around, that the amount of victims that have been prevented in the last 10 years is also more or less the amount of people, at least, that is in this room today. Then we have the volunteers around our core members, I think 6 to 8 times the people that are in the room today, maybe more. And a part of them did not work inside circles, but for circles. These are the people that have worked with us, our partners in the Circles for You project. Around 30 people have worked the last 2 years very hard at what I think is the largest geographical spread of circles ever. And at the same time, we reinforced our unity in the field of shared values of around circles, a shared approach, research, and quality management. We've worked very hard at it, and I think we can be proud. But nonetheless, I think we should never forget that circles are owned by citizens. They're owned by volunteers, and that's why I would like to end with thanking the volunteers, the citizens, for their trust in circles. On behalf of Avans, I would like to thank the organizing committee for their wonderful work, and I wish you a very fruitful conference. Thank you. Té ara la paraula el senyor Jordi Albert, vicerrector de recerca de la Universitat de Barcelona. Well, welcome to this first meeting. I hope this is the first, but I hope they will have more meetings. And in behalf of the University of Barcelona, I want to first to congratulate the organizers for this meeting. I said it's very successful and it's very crowded, this room. And I want to thank for choosing the city of Barcelona for this meeting. And I also would like to thank also our host, the Cosmo Caixa and the Obra Social, La Caixa, that always help us in this kind of events. Just a few words also about the University of Barcelona, the people that don't know. As a partner of this project, we are one of the biggest university in Catalonia, and of course, and also in Spain, and also we are one of the top universities in the international rankings. It's quite a huge university with about 80,000 students. So we have the campuses, different campuses all over the city, and also we have an international projection. We have about 300 research groups. Our university is a comprehensive university with a wider range of degrees and research fields. This makes us easy to do multidisciplinary research project. We have quite good researchers in different fields, in psychology, education, law, economy, and also in experimental science. So we have about 500 PhD theses defended each year. This is why could be easy to make projects like we have here, where it's a mix of education, psychology, law, and the different approaches that we have. No? And I also want to congratulate the partners of all this project from the different countries, and mainly the Reverend Harry Knight. Thanks for coming, and for the success of this innovative approach for monitoring the risk of sex offenders. And really, I am really impressed for this initiative and this project, and also for the results that you are having in the different countries. So this could be very useful for our society. Sometimes the academics are very close to our labs, and maybe we have to go also out and collaborate more with the different institutions and also the different administrations. And I think just one last comment, that I think that all the projects are interesting, but the most interesting one is to understand the human behavior. So this is the main point, that our challenge that we have, all the researchers, is the human behavior that we have. Actually, I am doing that because I am a neuroscientist, I am a professor in the medical school,
and I'm trying to understand the human mind, you know? And also you are doing that, so why the people are behaving in these different ways. So this is a close thing that we are doing. I am doing in the cellular molecular level, and you are doing more in the sociological part. So I think this is the most challenging project that we have never had. Just I want to hope that you will continue with your objective and increase all this international cooperation. So enjoy the meeting and also enjoy the city. Thank you very much. Gracias, Jordi Albert. Ara aquí la paraula al conseller de Justícia del Govern de Catalunya, senyor Germà Gordó, que farà la cloenda i la inauguració oficial d'aquesta jornada. Director general de la Fundació La Caixa, vicerrector de recerca de la Universitat de Barcelona, director del projecte Cercles, director general de serveis penitenciaris, director general d'execució penal a la comunitat, director del Centre d'Estudis Jurídics, autoritats, senyores i senyors. Em plau inaugurar la primera conferència internacional del programa Cercles de Suport i Responsabilitat, un projecte d'àmbit europeu per a la integració social i la prevenció de la reincidència de penats per delictes sexuals en règim obert i llibertat condicional, amb el valor afegit de la participació de persones voluntàries. Aquest és un gran valor afegit. Una dada de la importància que per a Barcelona i Catalunya té aquesta conferència és la presència de tots vostès, 289 participants en representació de 28 països. Aquesta trobada és la culminació del projecte dut a terme durant els dos darrers anys. Durant estos dos dies tindran l'oportunitat d'analitzar els resultats del treball desenvolupat per membres del projecte europeu, amb la presència d'experts internacionals en el camp de la justícia restaurativa i dels programes de reinserció amb delinqüents sexuals. Permítanme destacar la presència en aquest acte del reverendo Harry Knight, iniciador de los círculos en Canadá hace ya 20 años, al que quiero dar una cordial bienvenida. Reverend Hai, welcome to Catalonia, welcome to Barcelona. El Departament de Justícia de la Generalitat de Catalunya, la participació en aquest projecte europeu supone l'oportunitat de desenvolupar un programa eficaç per fer front a un repte comú, facilitar el retorn a la societat dels penats per delictes sexuals que finalitzen la seva condemna en les millors condicions i evitar la reincidència. Els círculos constituyen un pas més en el desenvolupament de un modelo penitenciario y de ejecución penal que el Gobierno de Cataluña aplica desde que asumió las competencias en esta materia hace 30 años. Un modelo basado en la persona como centro de la sociedad. Si nos tuviéramos que referir un poco a las experiencias del reverendo Knight, estoy seguro que él la inició desde otras perspectivas, pero básicamente es la misma. La persona tiene que ser el centro de todas las actividades sociales, políticas y económicas. Nada por encima de la persona. Como al reverendo y a mí nos une una cosa, que es la fe en Cristo, nosotros sabemos perfectamente que cada persona es un templo de Dios. Y en cada persona nosotros podemos encontrar a Dios. Reverendo Knight, realmente usted ha sido quien nos ha enseñado un buen camino que de otras maneras los otros países estamos desarrollando de una manera exitosa, pero que todavía falta trabajar mucho, largo y tendido. Los círculos constituyen un paso más en el desarrollo de este modelo
que contempla la rehabilitación de los delincuentes y la seguridad pública como dos objetivos. Dos objetivos que no se pueden abordar el uno sin el otro, reinserción y seguridad. Nuestra experiencia y la de otros países de nuestro entorno indica que destinar recursos y esfuerzos en la rehabilitación y reinserción de las personas sometidas a penas de prisión es la mejor manera de reducir la reincidencia. Los programas de tratamiento y de inserción social deben tener el propósito final de evitar nuevas víctimas y también constituyen mecanismos para contribuir a una sociedad más justa, una sociedad más cohesionada, una sociedad más segura. El trabajo esencial en esta tarea corresponde a la Administración, pero no lo puede llevar a cabo en solitario. En este modelo juega un papel importante la colaboración entre los poderes públicos, las entidades sociales y la sociedad civil, para con ello poder alcanzar el reto principal, la integración social de los que han cumplido su responsabilidad penal, haciendo posible la convivencia y la seguridad pública. Uno de los elementos centrales del proyecto Círculos es el grupo de voluntarios que dedican tiempo y esfuerzo a apoyar a la persona que quiere organizar su vida en libertad, sin olvidar la responsabilidad hacia los demás. En la actualidad hay 1 millar de colaboradores en diferentes actividades en las prisiones de Cataluña. El programa Círculos refuerza dicha colaboración entre profesionales y voluntarios, organizando y complementando las diferentes funciones que desarrollan los unos y los otros. Por otro lado, una tercera parte de las personas penadas en Cataluña en este momento se hallan en régimen abierto o libertad condicional. Esta elevada proporción responde a la necesidad constatada que una parte de la rehabilitación se debe realizar en semilibertad para que ésta sea realmente efectiva. Pero una persona que ha pasado años de privación de libertad, la sortida en libertad definitiva, directamente de la presó, sense un periodo de transición amb la supervisión de profesionales y el suport del seu entorn, suposa un mayor riesgo de reincidencia. Precisament, el programa Cercles reforça les estructures de suport i de supervisió en el medi comunitari per a aquests penats, i aquesta és probablement una de les raons de la seva eficàcia. Una intervenció d'aquestes característiques no seria possible sense l'existència d'un sistema penitenciari professionalitzat i amb una forta vinculació amb la comunitat. Des del 1995 s'aplica als centres penitenciaris de Catalunya un programa de tractament específic per a la delinqüència sexual que aborda els principals factors del risc de reincidència. D'aquesta manera, el 75% dels penats per aquest tipus de delictes arriben al règim obert havent completat aquest programa. I des de l'any 2008, tal com feia referència també abans el director, apliquem a Catalunya un protocol d'avaluació de risc de reincidència, l'anomenat projecte RiscCanvi, que permet adaptar la intervenció a les necessitats de cada penat. D'altra banda, la vinculació entre el centre penitenciari i la comunitat es vertebra mitjançant l'anomenada taula de participació social, òrgan de treball en el qual estan representades les entitats del tercer sector social que col·laboren amb els serveis penitenciaris en els programes de rehabilitació i de reinserció social. Aquesta taula, ja constituïda l'any 2004, dona l'oportunitat a l'administració i a les entitats de compartir informació sobre les polítiques de reinserció i d'elaborar projectes compartits. La nostra participació en el projecte Cercles respon també al compromís del Departament de Justícia en la construcció d'una política d'execució penal europea, un compromís que es posa de manifest a través de la seva presència en diversos organismes internacionals i projectes europeus. Catalonia now belongs to the European Organization Europris, to the Confederation of European Probation, of which the current president is a professional from this department, and to the European Forum for Restorative Justice. Meanwhile, the Center for Legal Studies and Specialist Training
we also be housing the Secretariat of the Criminal Justice European Platform once the agreement has been signed. Lastly, we should point out that in the sphere of penal execution, the Department is taking part in a total of 11 European projects this year, 2014. I would like to conclude by thanking Fundación La Caixa for its support. Its economic contribution has enabled us to strengthen the group of activities carried out. And my thanks to Barcelona University for its technical collaboration. I would also like to thank the European partners on the project for the opportunity to share knowledge and experience which have enriched us mutually and which were set out in the seminar held last October in Barcelona to assess the project. I finalment, expressar el meu agraïment en nom del Departament de Justícia a tots els professionals, organitzacions i especialment, molt, molt especialment, als voluntaris i voluntàries que han dedicat els seus esforços, una part de la seva vida, del seu temps i tot el seu entusiasme a fer realitat aquest projecte. Moltes gràcies. Thank you very much.